Els números jugaven este matí a Santa Coloma a favor de l'Ontinyent. Els de la Vall d'Albaida havien guanyat en este escenari en les dues darreres visites. Portaven 4 partits sense perdre, però tampoc sense guanyar. Avui l'equip de Toni Aparicio ha donat tot un recital i ha derrotat el Gramenet per un contundent 1-3. I això que s'han avançat els locals a 2 minuts del descans. En esta falta que trau Rubén, que la penja a l'àrea, rebutja la frontal i Joaquín engalta per abatre la porteria de Rangel. Però en la represa, l'Ontinyent així disposat a tot i ja en el primer minut empatava el partit, en esta llarga jugada que rematarà en última instància Centella. La defensa de la Gramenet no ha estat massa fina. L'Ontinyent ha capgirat el marcador al tall del quart d'hora, amb este gol de Johnny, també en culminar una llarga jugada d'atac. Ja amb el marcador a favor, els visitants han nadat i guardat la roba i encara els ha donat temps a 5 minuts de la fi a fer el tercer, obra de nou de Centella. Victòria important que permet als valencians continuar en la lluita per les places de promoció d'ascens.